Bé, jo faré una intervenció breu, de 15 minuts, una mica amb l'objectiu de, bé, d'explicar el perquè d'aquestes jornades i d'intentar justificar per què parlarà la gent que parlarà i en quin sentit ho farà. De fet, parlaré, intentaré aconseguir tres objectius, a veure si me'n surto. El primer, més obvi, és fer una explicació de quines xarxes socials estem utilitzant al Consorci. Esteu utilitzant vosaltres també, per tant, això en principi serà fàcil. El segon objectiu és intentar convèncer-vos, si és que no ho esteu, que les xarxes socials són un espai normal d'actuació de la dinamització de la llengua, o dit d'una altra manera, que actualment ja no ens podem permetre el luxe de prescindir de les xarxes socials a l'hora de fer una campanya de dinamització, per exemple. I finalment, com deia l'Alba, doncs, posar sobre la taula els reptes que tenim plantejats. Sabeu que estem, com deia Bauman, en una societat líquida que va canviant i que la necessitat de canviar constantment doncs, hi és i forma part de les regles del joc. No? Molt bé, doncs comencem. Bé, d'acord amb els criteris que s'han establert des de l'àmbit de projecció del Consorci, actualment tenim bastants comptes a les xarxes socials. D'una banda, Facebook segurament és com a xarxa generalista l'espai on hi ha tots els nostres usuaris o on hi ha més dels nostres usuaris i és el nostre àmbit d'actuació principal des de tots els centres, és on tenim més comptes i és on trobem els nostres usuaris, és a dir, la major part dels nostres usuaris formen part de Facebook, troben en Facebook un context on se senten còmodes, on no els hi és difícil participar en el que els hi proposem. No? Després tenim Twitter, també com a xarxa generalista, que és un espai doncs, on també hi ha moltíssima gent, no tanta com a Facebook, com sabeu, i és un espai on es diuen coses i on nosaltres podem participar, podem escoltar i podem dir coses també. Després hi entrarem una mica més. Tenim LinkedIn sabeu que és una xarxa professional, vosaltres us hi podeu donar alta si voleu i aleshores podeu dir que sou treballadors del Consorci i aleshores us apareixerà que el Consorci forma part de LinkedIn, està registrat i es pot clicar i us apareixerà una pàgina amb la informació, amb els treballadors que hi ha i explicant què fem al Consorci i què deixem de fer. LinkedIn potser de cara al futur, que estem preparant cursos més destinats a empreses, hi farem alguna campanya per aprofitar les possibilitats que ens dona. Després tenim, com sabeu, YouTube, hi tenim un sol compte del Consorci, tenim actualment 654 vídeos, és a dir, és moltíssim, i a l'inici vam estar plantejant-nos si valia la pena tenir un sol compte per tot el Consorci o bé que cada CNL tinguéssiu un compte diferent, i penso que la decisió va ser encertada, en el sentit de que la força que tenen tots els vídeos, quan algú va parar un vídeo i vol mirar quines altres coses està fent el Consorci, doncs els uns ens donem força als altres. Després tenim un compte també SlideShare i tenim 82 presentacions, cosa que no està gens malament. SlideShare és una xarxa de presentacions tipus aquesta, tipus PowerPoint, segurament doncs, després, dilluns, jo aquesta la penjaré allà. Per tant, us animo també que si feu presentacions del Consorci les pengeu aquí, amb el mateix efecte de YouTube que deia, és a dir, qualsevol persona que vagi a parar a l'SlideShare del Consorci, per una presentació podrà veure totes les altres presentacions que fem. Després tenim una altra xarxa que és GoEar, que és per penjar àudios. Bàsicament ens serveix per penjar-hi àudios i aquests àudios poder-los inserir en una pàgina web, en una entrada d'un blog, etc. Aquí estem mirant si ho canviem a un altre servei que es diu Ubisp, que és més modern i és un projecte fet aquí a Catalunya i per tant doncs, val la pena donar-li suport. I finalment també som a Google Plus, però d'una manera molt més fluixa. Bé, si voleu saber quins comptes tenim oberts a les xarxes generalistes, bàsicament doncs, podeu seguir una pastilla, un enllaç que hi ha a la pàgina principal del Consorci i veureu classificats per centres doncs, tots els comptes que tenim a les xarxes socials.
per exemple, obro així a Cornellà, per exemple, doncs el CNL de Cornellà té dos comptes a Facebook, té un compte a Twitter, té un canal de YouTube dintre del canal general del Consorci i té un blog. Aquí doncs podeu veure tots els centres què tenen i què no tenen. Després, això s'ha de tenir actualitzat, que és una altra feina. Molt bé. A Facebook hi tenim més de 70 comptes actualment, incloent-hi comptes de CNLs, comptes de serveis comarcals, de serveis locals, de voluntariat i d'altres projectes, com poden ser gincames, coses així. A Twitter n'hi tenim 35, és a dir, la meitat. Per tant, ja veieu que l'àmbit d'actuació al Facebook és més alt que Twitter i que qualsevol altre lloc. La diferència entre Facebook i Twitter, on tenim molts comptes, i els altres comptes, on només n'hi tenim un, és que aquests altres els fem servir de repositoris d'elements multimèdies, de vídeo, de presentacions d'àudio, com deia abans, amb la possibilitat d'organitzar-los, de fer cerques avançades, etc. En canvi, doncs, Facebook i Twitter els utilitzem per estar en contacte amb els nostres usuaris. I Google Plus el fem servir només per un tema de posicionament, és a dir, una organització que vulgui estar ben tractada per Google ha de tenir una pàgina de Google Plus. Nosaltres hi enviem automàticament totes les notícies que publiquem a la portada del web, les enviem cap allà i amb això doncs, tenim més bon posicionament. De fet, Google ens tracta bastant bé en les cerques. Molt bé. Em van demanar també que quan parlés avui intentés explicar alguna novetat, no? I una novetat és parlar de les fotografies. Segurament us haureu adonat que amb tots els serveis que estem fent servir a les xarxes socials no n'he dit cap de fotografies. El cert és que com a projecte de l'any 2015 estem estudiant cap on anar, no? Perquè fins ara ho hem estat estudiant, no ho veiem clar perquè bàsicament ens oferien poc espai. Clar, imagineu-vos un compte que ens ofereix 400 megas, doncs amb 400 megas totes les fotografies de tots els CNLs, de tots els actes, de seguida ens queda curt. I per tant, doncs, bé, ens resultava insuficient i ara mateix ja tenim, ja us puc anunciar que ja tenim dos finalistes per ser la nostra xarxa de fotografies. Els dos que s'estan fent servir més són Instagram i Flickr. Instagram hi ha algun centre que ja ho fa servir, té molts avantatges, és una xarxa molt social, és a dir, permet molt fàcilment que les fotos siguin comentades, compartides, però el guanyador és Flickr. Per tant, això ja és de cara al 2015, ja hem obert un compte, Flickr ens ofereix molts avantatges, no m'hi allargo perquè veig que vaig una mica just de temps, però ens ofereix 1024 gigas d'espai, moltes possibilitats de fer col·leccions i molts avantatges respecte a Instagram sobretot. Per tant, l'any que ve ja us parlarem de com fer servir Flickr. Flickr té molts avantatges, però l'únic desavantatge que té és que no és tan intuïtiu com els altres. Per tant, haurem de fer algun manual o alguna formació, ja ho veurem. Molt bé, tornem a les xarxes. El com i el per què de les xarxes. Bé, deia que les dues xarxes on tenim els comptes distribuïts són Facebook i Twitter. I deia que aquests espais són espais de relació amb les persones. Aquí una de les coses que ens vam plantejar, com deia abans, és si és millor tenir un sol compte de Facebook amb molts seguidors, un sol compte de Twitter amb molts seguidors, o distribuir-ho com ho tenim ara, amb molts comptes i poquets seguidors. Per respondre a això, a mi el que m'agrada és pensar què fem a les xarxes. Què fem a les xarxes i, sobretot, com ho fem. I, de fet, una mica aquesta jornada ja és un intent de reconduir aquest què fem, com ho fem quan utilitzem les xarxes. Bé, i per tant la pregunta és per què volem tenir presència a les xarxes socials? L'objectiu que de vegades hem de tenir en compte és pensar que les xarxes socials no són en si mateixes una finalitat, no són un objectiu nostre, sinó que són un mitjà, no? El nostre objectiu és promoure la llengua catalana i, per tant, la pregunta és, ens serveixen les xarxes socials per promoure la llengua catalana?
I bé, doncs la resposta per mi és que sí, que ens serveixen rotundament sí, les necessitem, perquè ens permeten fer tota una sèrie de coses que sense les xarxes socials no podríem fer. A tall d'exemple, parlar amb els nostres usuaris, amb els nostres futurs usuaris, amb persones interessades en la nostra activitat, ensenyar el que fem a tothom que estigui interessat en el que fem nosaltres, en la llengua catalana, tenir un espai multimèdia interactiu, més innovador, més motivador per fer segons quines activitats, per fomentar la interacció en la formació de català. Fem servir bastant les xarxes socials, grups de Facebook, fem servir blogs amb l'apartat de comentaris per la dinamització de la llengua, doncs, evidentment també. Una altra cosa que podem fer en aquest cas més pròpia de les xarxes socials és intervenir en la construcció d'aquest espai virtual català. Nosaltres aportem continguts, aportem recursos, col·laborem en projectes com ara la Viquipèdia, que això, com sabeu, estem col·laborant en política lingüística, el consorci, en millorar la Viquipèdia en català, i també donant, clar que sí, donant a conèixer aquests recursos. Fem sessions de dinamització, perquè en recordo a Reus ja des de fa anys que es fan sessions per a empreses donant a conèixer els recursos que hi ha a la xarxa. També les xarxes ens permeten augmentar les nostres possibilitats dels projectes de dinamització, i més en un moment com l'actual en què els recursos, com sabeu, són escassos. Les xarxes ens donen moltes oportunitats que en moltes vegades només requereixen idees, i idees al Consorci no estem faltats, justament idees en tenim. I finalment, doncs, també ens permeten fer campanyes i difondre missatges de forma segmentada, és a dir, ens permeten molt bé triar els destinataris de les nostres campanyes. Per tant, decidir quines persones rebran els eslògans, els anuncis que fem, segmentant-los per edat, per residència, per la llengua, per nivell d'estudis. Per tant, això ens fa apostar d'una forma decidida per les xarxes socials. És una necessitat ser a les xarxes socials, ara mateix, tal com està tot. La següent pregunta que ens podríem fer és dir, bé, jo soc del CNL tal i nosaltres tenim un compte amb 112 seguidors. Això és molt o això és poc? Val la pena per 112 seguidors fer tants esforços? Jo he preparat un petit quadre perquè això dels seguidors és un concepte molt relatiu. I si mireu aquí, això és un quadre dels seguidors de Twitter. Si mireu, per exemple, doncs, el Consorci, el compte general del Consorci té 3.072 seguidors. Per exemple, tota la Generalitat en té 90, o el compte general de la Generalitat en té 95.000. El Quim Monzó, per exemple, en té 170.000. El Barça en té 4 milions i mig, però el Gerard Piqué en té gairebé 10 milions. Aleshores, clar, si el Gerard Piqué té 10 milions d'usuaris, nosaltres que en tenim 112 o 3.000, ens retirem ja d'això o què fem? No ens hem de retirar. De fet, aquest quadre, a veure, que és fet així a l'atzar, vull dir, triant una mica el que fem i el que no fem, ens indica algunes coses. Primer, que el concepte de molt o poc és relatiu. Fixeu-vos que les persones tenen, en general, més usuaris, més seguidors que les institucions. Per molt que fem continguts interessants, la gent segueix els més mediàtics, els futbolistes, la gent que surt per la tele, i que els que treballem per la llengua doncs tenim un públic més aviat petit, no? Però bé, a partir d'això també volia intentar relativitzar el concepte de molts o pocs seguidors i voldria dir-vos que tenir molts o pocs seguidors això no ho és tot. A internet hi ha el concepte d'influència, és a dir, com influïm les altres persones. Són influents els comptes no només que tenen molts o pocs seguidors, sinó aquells que el que diuen els altres ho escolten. Hi ha diverses maneres de mesurar la influència. La més coneguda és a partir d'un índex que es diu Cloud, que assigna a cada persona o a cada compte un número de l'1 al 100 en funció de, segons ells diuen, 400 paràmetres.
que va des del nombre de seguidors, evidentment, però també quantes comparticions, quantes mencions, si ets capaç realment de generar conversa, i tot això és el que es mesura. Aleshores, he fet l'exercici de mirar el quadre d'abans posant el número cloud al costat, i l'he ordenat segons el cloud, i aleshores us fixareu que hi ha alguna sorpresa, no? La columna de la dreta de tot és la diferència entre la posició segons els seguidors i la posició segons el cloud. I veureu que, en general, amb l'excepció del compte de la Generalitat, que és l'únic cas en què un organisme té un cloud més alt que les persones, en els altres casos les persones solen tenir un cloud més alt que els organismes. Com que m'estic extenent, això ja ho penjaré, i si algú s'hi vol entretenir, doncs ja us ho mirareu. Però fixeu-vos, per exemple, que en aquest cas he posat el de la Carme Bové, que la tenim aquí, i la Carme Bové, tenint molts menys seguidors, té un cloud més alt que els diversos organismes que ens dediquem a la llengua. Per què? Perquè com a persona la utilització de les xarxes és diferent, no? I de fet aquest és el repte, entendre millor com hem d'utilitzar les xarxes. I per tant torno al que deia al principi, aquest torna a ser un moment, si voleu, de canvi de xip, no? Hem passat molts anys en què de tant en tant ens toca canviar el xip, i ara torna a ser un d'aquests moments. Si en els últims anys d'alguna manera hem dedicat molt de temps a aprendre a fer anar les eines, aprendre com fer tuits, com fer publicacions, com portar una pàgina, entendre la diferència entre un perfil, una pàgina, un grup, doncs ara el repte és entendre com hem d'intervenir a les xarxes socials, com hi hem d'intervenir, no? D'alguna manera ens ha obsessionat una mica com ens ho podem fer perquè les notícies que publico al web es publiquin automàticament també en el meu compte de Twitter, no? Doncs ara hem d'entendre que això segurament no és la política més encertada. Si entenem que Twitter és una conversa en què les persones, una conversa entre persones en general, les persones no se sentiran còmodes si allà els anem posant només les notícies del nostre web. Les persones, què volem? Les persones volem ser escoltades, volem ser ateses, i volen que participem nosaltres com a organismes en els dubtes i les reflexions que ens vulguin fer arribar, no? Per tant, reenfocar la nostra presència a les xarxes. A Facebook és el mateix. Si Twitter és una conversa, a mi m'agrada entendre Facebook com una plaça d'un poble o d'un barri, no? Hem d'entendre la idiosincràsia de cadascuna de les xarxes. En una plaça és on es troba la gent i on passen coses. Si en una plaça anem i posem publicitat, segurament molta gent ni la veurà. Però si anem a una plaça, i ho sabeu perquè ho feu, i muntem una activitat, segurament molta gent s'hi apuntarà, no? Per tant, hem d'intervenir. Per tant, tot aquest enfocament va més enllà de simplement donar eines. Pretén que entenguem els contextos, conèixer com funcionen aquestes xarxes, aquests espais. Saber que a la gent li agrada que li diguem bon dia. Ens diem bon dia quan ens trobem nosaltres, doncs per què no podem dir bon dia al Twitter, per exemple? Hem de saber que la gent valora si som agraïts quan ens citen, quan parlen de nosaltres, doncs saber valorar que parlin de nosaltres. Saber que la gent està disposada a donar molt, però no a canvi de res. És a dir, que si volem rebre també hem de saber donar. Això és exactament el que vol dir compartir. Per això la mesura de la influència no és només el nombre de seguidors, hi ha tota aquesta altra part de saber entendre que les xarxes són persones, les xarxes són de persones, que nosaltres, les organitzacions, hi podem entrar, però saber que estem en un lloc de persones i per persones. No és el nostre espai natural, però hi podem fer moltes coses. Fixeu-vos, per exemple, si aneu a un diari o aneu a un YouTube, qui posa comentaris? No trobareu cap institució que posi comentaris a una notícia d'un diari digital o d'un vídeo de YouTube. Sempre són persones. Per tant, qui és realment social? Som les persones. La web 2.0 som nosaltres, els que tenim cara i els que tenim nom i cognoms. I acabo amb això. Si parlem específicament de dinamització lingüística, les xarxes, com deia, són un context imprescindible. Una part molt important de la dinamització, com sabeu, es basa precisament a canviar els hàbits lingüístics.
de les persones. I les xarxes ofereixen, en aquest sentit, doncs, unes possibilitats immenses d'arribar a moltes persones a les quals no arribaríem sense elles. Per exemple, no sé si sabeu, quan publiqueu una actualització d'una pàgina del Facebook, hi ha un botonet que diu promoure. Per 5 euros, si cliquem allà i paguem 5 euros, aquesta actualització de la pàgina arriba no només a totes les persones que segueixen la pàgina, sinó als amics de totes aquestes persones. Per tant, això ens dona un públic potencial molt alt, sobretot si sabem que les persones que segueixen la nostra pàgina normalment són alumnes, són voluntaris, són aprenents, i per tant ens permeten arribar a través d'aquestes persones a molta gent de contextos que sense aquestes possibilitats doncs, difícilment hi arribaríem. Això té una potencialitat enorme. Per tant, insisteixo, i amb això acabaré, tot això implica un altre canvi en les nostres habilitats. Fa molts anys que parlem de màrqueting aplicat a la dinamització i ara el repte és el màrqueting digital. Com fer, per exemple, una campanya de dinamització a les xarxes socials? Amb això ja hi estem començant a treballar, estem començant a fer les campanyes de cursos, les fem també a les xarxes socials de forma segmentada. Ara, al desembre, en començarem una de nova i de moment tenim molt bons resultats. També en el disseny de la formació futura estem ja pensant en aquests termes de com aplicar el màrqueting digital a les campanyes de dinamització i un altre exemple són aquestes mateixes jornades. Aquesta jornada, doncs, bé, tot el que veureu a continuació està enfocat en aquest sentit. La ponència que sentireu a continuació, aquests canvis a la web 2.0 aniran en aquest sentit, la presentació d'experiències i l'última ponència d'idees per dinamitzar les xarxes socials, doncs, evidentment, també aniran en aquest sentit. I amb això acabo. Moltes gràcies.